Hola, benvinguts al microclub d'anime i còmic de la Biblioteca Montserrat Roig de Sant Feliu de Llobregat. Soc en Joan Falcó, conductor d'aquest club. Hi ha sèries d'anime que marquen generacions d'espectadors a tot el món. Els anys 70 van suposar la introducció de l'animació japonesa a molts països de tot el planeta, amb produccions que s'han convertit en mítiques en la cultura popular. Avui parlarem de Mazinger Z de l'any 1972, de Space Battleship Yamato de 1974, de Heidi, també del 1974, del Perro de Flandes de 1975, de Marco de los Apeninos a los Andes de 1976 i de Mobile Suit Gundam del 1979 que van marcar els anys 70. Mazinger Z és una sèrie de l'estudi Toei Animation, que es va emetre des del 1972 fins al 1974, amb un total de 92 episodis. Mazinger Z és un gegantí superrobot construït amb un metall fictici per lluitar contra les forces del mal de les bèsties mecàniques del Doctor Infern. Koji es converteix en pilot d'aquest robot i cada episodi lluita contra els monstres mecànics i els sequaços enviats pel Doctor Infern. Mazinger Z és una sèrie de manga i d'anime del dibuixant japonès Go Nagai. El manga original es va traslladar a sèrie animada de televisió. És un dels precursors del gènere mecha de robots gegants manipulats per éssers humans. De fet, gestaria un nou estil en el gènere mecha, que fins a aquell moment eren controlats a distància. El manga fou publicat a la revista setmanal Shonen Jump entre els anys 72 i 73. A Llatinoamèrica i Europa la sèrie televisiva va aconseguir una gran popularitat, tot i que no es van emetre tots els episodis. Hi ha diverses sèries de manga que continuen la sèrie i l'univers Mazinger, així com també continuacions animades com Grand Mazinger i Mazinkaiser. La segona sèrie de la que parlarem és Space Battleship Yamato, de l'estudi Academy Productions, que es va emetre del 1974 al 1975. Consta de 3 temporades, diverses pel·lícules i especials. La història anava de que la Terra és bombardejada per al planeta Gamilius i la humanitat es troba en perill d'extinció. Es rep un missatge del planeta Iskandar que ofereix la seva ajuda, enviant el plànol d'un motor que els permetrà viatjar al sistema on es facilitarà el netejador de cosmos que eliminarà la radiació de la Terra. Al motor s'instal·la el modificat Kurasat Yamato, que s'embarca en un viatge per salvar la Terra mentre s'enfronta constantment als gamilians. Al Japó s'han estrenat diferents seqüeles i adaptacions de la història original. Hi ha sèries, pel·lícules d'anime i fins i tot un live action. Aquest 2021 s'han estrenat 2 pel·lícules que segueixen amb aquesta sèrie. Al Japó, Battleship Yamato és tot un fet cultural. De fet, s'ha parlat molt de l'evolució del tema del militarisme al llarg de les diverses versions d'aquesta sèrie. De fet, al Japó es detecten moltes subidees dintre l'argument de la sèrie que ens costen una mica d'acceptar o d'entendre a la resta del món. El fenomen segueix viu. De fet, aquest 2021 s'ha estrenat una pel·lícula recopilatòria de les sèries anime Space Battleship Yamato 2199 i Star Blazers Space Battleship Yamato 2202, així com la primera de les 2 sèries sobre el remake de la pel·lícula Space Cruiser Yamato The New Journey. L'any 1974 tenim un altre dels grans impactes mundials de l'anime. Es tracta de Heidi, de l'estudi Nippon Animation, que es va emetre durant el gener al desembre del 1974 en 52 episodis. La història de Heidi és coneguda ja a tot el món. Una nena de 5 anys, orfa, que és portada per la seva tia a les muntanyes de Suïssa a viure amb el seu avi. Allà coneix un pastoret anomenat Pere i altres personatges que s'impliquen amb ella, com és Clara, que va en cadira de rodes, o la terrible senyoreta Rottenmeier, amb qui no tindrà mai una bona relació. Com a curiositat hem de dir que l'any 2015 Studio Sen d'animació va produir una sèrie de dibuixos animats en 3D basada directament en l'anime creat per Isao Takahata i Miyazaki Hayako. La sèrie comptava amb 39 episodis. Un altre gran èxit de l'any 1975 va ser El Perro de Flandes, una sèrie de l'estudi Nippon Animation.
Es va emetre de gener a desembre de l'any 75 i comptava també amb els mítics 52 episodis típics de l'època. La història ens presenta a Nicolás, que se'l coneixia com a Nelo a Espanya, que és un nen d'una família pobra que treballa venent llet amb el seu avi. Un dia troba el gos Patraix, víctima d'un amo cruel, i se l'emporta. Quan els diners comencen a mancar, Nicolás decideix convertir-se en pintor per sobreviure. L'any 1976 trobem una altra sèrie mítica, creada també per als estudis Nippon Animation. Es tracta de Marco de los Apeninos a los Andes, 52 episodis que van fer plorar a mig món. La història ens presenta la mare d'una família italiana que ha d'anar-se a Argentina per a treballar com a minyona. Al deixar de rebre notícies d'ella, Marco, el més petit dels seus fills, decideix anar a cercar-la. Després de moltes aventures, la trobarà a Tucumán, on la seva mare està malalta. Tancant els anys 80 trobem una altra sèrie mítica, Mobile Suit Gundam, que ha marcat com s'han fet moltes sèries d'anime de ciència-ficció. Es tracta d'una producció de Nippon Sunrise que es va emetre de l'any 79 al començaments del 80, 43 episodis de lluita de robots conduïts per homes a l'espai. La història original de la sèrie ens parla d'una guerra civil. El Principat de Seon ha declarat la guerra a la Federació de la Terra per tal d'independitzar-se. Una nau, la White Vice, es troba de viatge a una base secreta on en rep un atac. Un jove civil troba una nova arma, l'hominoide Gundam, i neutralitza l'atac. A partir d'aquí, la nau fuig amb militars refugiats per fer un viatge on es trobarà acusat constantment pels atacs del tinent comandant de Theon, Char Aznable. La sèrie Gundam ha creat tot un univers, amb diverses línies cronològiques, i encara que totes les sèries comparteixen elements, ocorren en universos diferents i es poden veure sense haver de seguir les anteriors. Com hem vist, Gundam té diversos universos, però Mobile Suit Gundam és on va començar tot. Cronològicament, al llarg dels anys s'han creat tot un ampli ventall de sèries i pel·lícules basades en aquest món, en aquesta línia cronològica. Començant, curiosament, per la darrera producció, Mobile Suit Gundam The Origin, de l'any 2015, que és una preqüela de la sèrie original, i arribant fins i tot al G-Savior de l'any 2001, que transcorre més de 100 anys després de la sèrie original. Fins aquí aquest microclub d'anime i còmic dedicat a les sèries clàssiques d'anime dels anys 70. Gràcies a tots i bona sort!